SOB. Quan vaig vindre aquí em sentia molt nerviosa perquè era nova i no havia vingut mai. La veritat, em vaig sentir molt acollida per als companys, per als tutors, em van acollir molt i us recomano molt que vingueu a aquest institut. Hola, em dic Aron Valera i sóc el delegat de la classe de primer de SOB de l'Institut Ramon Turró. I aquest és el meu primer any i m'ha agradat molt la meva experiència aquí, ja que tenim moltes instal·lacions, tenim per exemple una aula de biologia, que és un laboratori, tenim un taller per fer tecnologia, tenim també molt material a l'hora de fer educació física i hi ha gent de totes les cultures i religions. I per tant es pot aprendre molt cada dia i per això a mi m'agrada molt aquesta escola, perquè cada dia descobreixes alguna cosa nova.
Ones, em dic Carola i sóc una de les orientadores de l'IES. Fa anys que miro de vetllar per donar tot el suport possible als alumnes. El Torró vol ser un institut integrador i obert a la diversitat i procura anar construint un context escolar capaç d'acollir tot l'alumnat. A més, fa anys que anem sumant professorat innovador i eficaç i lluitem en equip per una educació pública i de qualitat. Hola, sóc l'Eva, professora de matemàtiques. A l'Institut Ramon Torró, els docents ens adaptem a la realitat i per això incorporem noves metodologies a l'aula. Això vol dir que la manera de treballar va més enllà de les classes magistrals.